Espinazo. Aquest poema és el meu homenatge al gran pintor Ignasi Espinazo Camarlenc. I en la música que l'acompanya hem volgut fer-li un homenatge a Teresa, la seva dona. Pinazo en som a mi, el nom del seu carrer. Als garbors de Pinassa que entràvem en el forn de la cooperativa. A l'escola del Molí, que portava el seu nom, on vaig aprendre tant. Però també a pintura, als quadres coloristes d'aquell impressionisme tan autèntic del mestre. A jardins plens de flors, paisatges, les coves, l'ermita, el cementeri, a Godella, el meu poble. Francesc ha volgut que el preàmbul d'aquest bon poema li doni lectura jo. Són les coves de Godella. Aquest poema parla d'aquell món que es va acabar en nom del progrés a la dècada dels 70, i avui està soterrat als fonaments del barri de Sant Antoni. Mai un barri no ha estat millor organitzat. Gràcies a quadres com els Ignasi Espinazo Camarlenc i Salvador Rodríguez Bronchú, el pintoret, i a les fotografies de l'arxiu de Ricardo García de Vargas, que ara guardem en la història local, encara ho podem rememorar. Gràcies, José Ignacio. Gràcies, Salvador. Gràcies al taller d'història. Les coves de Godella. De menuts anàvem a jugar a les coves, o no tan menuts, potser ja eren bucles. Era un paradís, com un escenari, d'aquells films que veien al cine dels dissabtes, en sessió contínua, anuncis i el nou. Aquelles piteres i aquells números, i els patis ben roques, blanquíssims de calç, farcits de cossiols, clavells i geranis. I a sota la parra hi ha la botitxa, amb l'aigua ben freda, com de la nevera, les portes obertes amb humils cortines, però tot ben net i a més ben fresquet. S'estava de cine a dins de les coves. Me'n recordo d'aquella sensació de boig, dels dies d'estiu de ponent solemne, quan el vent cremava les galtes i els mascles, ressecant les goles com els forts volums. Però tot no era de rosa les coves. Molta gent del poble parlava amb menyspreu de la gent humil que habitava el barri. I també els miraven per damunt del músic. Això sempre passa, més aquells anys. Nosaltres no entràvem en aquestes històries, però estaven sempre vestits de guerrers, amb fusells de gomes per caçar els gats, que eren moltíssims per totes les coses. I en aquelles dates del mes de setembre, quan es celebraven les festes del barri, Pare Sant Antoni, llibres del dimoni, la gent de les coves gaudia la barri. Muntaven cucanyes, carreres de sales, xocs per als xiquets, corralet les grans, tapes assolades, caragols i faves, i begudes fresques, licors i cafè. I el diumenge, quan passava la processó, tots els ciris s'apagaven, depèn que corria. Llavors encenien els focs d'artifici, cuetons, eixides, rodetes, carcasses. Un pobre miniatura, petit com un melèn, on mai no tornarà. Thank you.
diuen molts quadres de Pinaza. La Carme Orcar diu el meu poema. Amb ungles i dents li agafaves malucs. Intentava amb les mans agafar-li les natges, que semblaven de mal. Escalàvem de ver la muntanya de Venus, aquell bosc perfumat amb aromes del mar dels dies de tant. Els seus pits tan timants, coronats pels burrons, que semblaven sirenes, m'esclataven els ulls, com coloms escoltava els gemecs com el vent de l'estat.